Canviem de paisatge, camí del sur. La Vall de Gallinera és un corredor natural que connecta la Marina Alta i les muntanyes de l'Alcoià. Un paisatge verge, molt a prop de la costa, que ha estat a punt de ser mossegat per l'avanç de les urbanitzacions. La denúncia dels ecologistes i la protecció de la Generalitat han permès salvar l'espai, que ha passat de ser terreny per a construir a un pròxim paratge natural municipal. Acció Ecologista Agro ha guanyat a la Vall de Gallinera una altra batalla per la natura, però en esta ocasió sense haver de pledejar durant anys. Esta volta n'hi ha hagut prou en la presentació d'un recurs perquè l'administració retira els projectes urbanístics en este racó de la Marina Alta. Malgrat ser una de les comarques més maltractades pel negoci turístic, encara es poden trobar indrets com este. Això era una barbaritat. Allò fer aquesta urbanització en una zona de recàrrega de l'aqüífer de la Marxal de Pego-Oliva del Parc Natural, en una zona de protecció de la zona d'amortiguació d'impactes del Parc Natural, el mateix disseny de l'urbanització en un municipi com la Vall de Gallinera era una absoluta barbaritat. El perill urbanístic arriba a la Vall de Gallinera per la seva proximitat a la costa. El cim del Miserà separa dos mons. A un costat la mar, apantallada per les urbanitzacions de la Valldigna, la Safor i la Marina Alta. A l'altre, muntanyes abancalades pels àrabs on encara creixen cirerers i garroferes, amelers i oliveres. El castell de Gallinera vigila des de fa quasi un mil·lenni l'entrada a la vall, un corredor natural que va des de la mar fins les muntanyes de l'Alcoià. La Vall de Gallinera és un sol municipi, però dividit entre 8 nuclis que només sumen 600 habitants. Són pobles amb noms de ressonàncies àrabs, com Benicili,